finestra. No, oh, Mari. Sí, tinc els turrons, les neules i... Oh, la cama és que té el bufet. Ah, bueno. Obre el meu apartament. De l'armari. Què? Si és en aquesta bossa, sí. Bruna, hola. Ja, nens. Pol, Laura. Ei, els porros. Ja he perdut el meu palet. No els he trobat. Aquí. Va, comencem? Vinga. És merengades o arengades? Arengades. Bueno, a dalt, 2000... 15. 14. 14. 13. 14. Oh, tio! Cada turró d'arengades i pinyons. No caguis merengades, que són massa salades. Bruna, vine! Que són més bons. Bruna! Vine aquí, Bruneta, vine. A cagar? No, nen, aquest és meu. I com ho saps? Perquè fica l'aura. Els regals sempre van amb nom. El tio. Ai, sí. Quina bona vista. Què? Què és? És un pijama. Hola, un pijama! Què serà que no hem fet? Volia! Doncs l'estreno avui! Superpijama a Brooklyn! Col! Però jo no he portat el pijama! I tu què hi tens aquí? Oh! Les malles i un coll! Mentre rasguem me'l fico! No, almenys farem les fotos guapos! Hola, bon Nadal! Hola! Hola! Que guai, les podrem fer servir per així. Hola. Bon Nadal. Gràcies. Tu també. Bon Nadal. Au! Arrasar. Bruna, arrasar tu també. Vés a arrasar.